Cal guanyar per començar bé l'any i perquè és el primer partit que juguem, el que toca. Ja vaig dir als meus jugadors a la primera xerrada abans de començar el primer entrenament de l'any que el que havíem fet estava molt bé, era molt difícil aconseguir el que hem aconseguit, de la manera que ho hem fet, de la manera que nosaltres solem jugar. Passa que ho tenim guardat en un calaix. Ho tenim guardat en un calaix i ho traurem doncs, quan ens faci falta, no? Comencem una nova etapa, un nou any, a pesar que estem a la mateixa lliga i a la mateixa categoria encara, no ens serveix de res el que hem fet. Per tant, és un inici i com a tots els inicis ens convé, no només a nosaltres sinó a tots els equips, començar bé, no? I començar bé és començar guanyant. Molt bé, han sigut 10 dies que penso que han sigut merescuts per tot el que havíem fet durant la primera part de l'any. Els he vist molt bé, els he vist enxufats, els he vist amb ganes, els he vist amb ganes de treballar, amb ganes de competir, de jugar. La veritat que els he vist molt bé. A mi no m'ho diuen. Jo penso que sí que ho han captat perquè els he vist frescos tant de cap com de cames, no? El que tampoc m'agradaria és que des de fora se'ls hi fes veure el que hem fet negativament. Si fem un balanç global de tot el que hem fet és molt i molt positiu i ens en donarem compte que és molt i molt difícil guanyar partits, que és molt i molt difícil empatar partits i que no és tan difícil perdre'ls, no? Que els perden a vegades per petits detalls. Per tant, com he dit abans, això està guardat en un calaix i ho anirem traient de la manera que ens vagi convenint, no? Ara mateix ens hem de centrar únic i exclusivament amb el partit de Valladolid, sabent que és un dels aspirants o dels rivals més difícils de la categoria, no? Aspirants a pujar de categoria. Sí, depèn de per quin tipus de lesions, 10 dies no són suficients per recuperar-te. De fet, Arteaga va notar una petita punxada en el viatge que vam fer a Almeria i normalment una rotura muscular triga 3 setmanes, 10 dies no han sigut suficients. Sí han sigut suficients per la resta de jugadors que necessitaven descansar per cops i ja no tan sols per lesions sinó per minuts acumulats, no? O sigui, el descans és productiu en aquest cas per la sobrecàrrega de minuts i partits que porta la gent, tant física com psicològicament. Els que estan lesionats en 10 dies no en tenen prou, no n'ha tingut prou ell, no n'ha tingut prou Àlex, no n'ha tingut prou Joaquín, no n'ha tingut prou Eneco i Fito, evidentment, i Agustín el recuperem, que ja ho estava, no? Per tant, ha sigut aquest descans de 10 dies, no és per recuperar el lesionat, sinó és per recuperar forces, ambició, ganes, il·lusió, per recuperar tot aquest tipus de coses. Per aquest partit sí, perquè comptàvem amb ell per aquest partit, no per la resta de partits que vindran ara posteriori, no? Bueno, sabíem que l'havíem de perdre per 3 o 4 partits, no per 4 o 5. Bueno, trastoca pels plans del partit de Valladolid, però res més. Avui arriba Àlex Cruz a les 7:30 de la tarda, esperant doncs, que aquests 3-4 dies que se li ha donat més de marge allà a Les Palmes li hagin pogut servir per recuperar-se. Veurem com vingui, amb l'estat que ve, i si ha sigut productiu o positiu el fet que s'hagi pogut quedar allà 3 o 4 dies. Bueno, això vol dir que, com nosaltres l'any passat, rentabilitza molt bé els gols que fa, no? Dels 9 partits que ha fet, és veritat que n'ha guanyat una fora, n'ha perdut un i n'ha empatat 7, i a casa igual, no? N'ha guanyat 7, aquesta és la diferència, n'ha empatat un i n'ha perdut un. Per tant, la lògica que diu que empataran, bueno, no sé, s'ha de jugar el partit, no? La lògica també diu que nosaltres hem perdut només un partit a casa, que n'hem guanyat potser més que empatat, que s'espera un partit obert, com tots els que intentem jugar nosaltres, no? Però sí és veritat que si repasses home per home, de mig del camp endavant, pràcticament tots els jugadors han jugat a primera o estan per jugar a primera, no? Guerra, Sissi, Jofre, Òscar, al mig del camp. Per tant, bueno, estem parlant d'un equip de primera divisió, un equip amb tots els sentits, que circumstancialment està segon. Sí, em van guanyar Girona, si no recordo malament, 1-4, amb un nivell de joc i desplegament físic espectacular, molt bo. No és que no em sorprengui, no em sorprèn estar on està. Si d'aquests 7 empats que ha aconseguit els canvies només 3 per victòries, se sortiria de la taula. Al final, més o menys, la Lliga està tan igualada que potser em sorprèn més les 7 victòries a casa que no els 7 empats a fora, no? Això no vol dir que jugui a l'empat, però sí és cert que l'han empatat en els minuts finals o en minuts
sobretot de 40 de la segona part, ha rebut molts gols o ha rebut gols. Per tant, bueno, no em deixa sorprendre, no em sorprèn res ja pràcticament en aquesta categoria i en els equips. Bueno, de moment no, perquè hem de convocar amb una nova filial, som 17 i encara Agustín necessita un procés d'adaptació, primer als entrenaments i després a la competició, li anirà donant la competició. Agustín és un jugador de 90 minuts, no és un jugador que puguin agafant el ritme dels partits 20 minuts, no? Per tant, bueno, necessita aquest temps prudencial. La gent de darrere, a pesar dels gols encaixats, de que puguem ser l'equip de que gols més encaixat, no té res a veure de Navas i els 4 darrere, sinó és tot l'equip. Estic molt satisfet i content del rendiment de tots els que estan jugant. És el meu. No em preocupa perquè de moment del que hi ha res millora el que ja tenim. Tenim de marge fins al 31, bé, és cert que quan abans millor, però no em preocupa perquè les alternatives que ens han sortit, primer, les que ens agraden són inviables i segon, les que han sigut possibles no millora el rendiment col·lectiu que estem buscant. Per tant, no em preocupa. Sé que s'està treballant molt dur i fort, tant el Xavi, el Genís com el Jordi, per intentar portar gent, però si no millora el que tenim no val la pena. Bueno, l'alineació ja sabeu que no sóc home de grans canvis, sempre hi ha un parell de retocs, tan sols per intentar-vos enganyar una mica a vosaltres i no posar-li en bandeja en el Valladolid. Jo entenc que la premsa vulgui saber i donar informació al soci de qui jugarà, qui no jugarà, però prefereixo que el soci, per la seva pròpia presència al camp, ho esbrini, no? Estem acostumats a donar, jo ho faig igual, jo miro la pàgina web del Valladolid i ja sé qui juga, qui no juga, qui està lesionat, qui no. És un avantatge que hauríem d'intentar guardar-nos una mica per nosaltres, no? Per això de vegades aquests petits canvis, però bueno, no hi ha secrets. Tenim 5 homes per escollir perquè en juguin 4 darrere, 4 homes per escollir al mig perquè en juguin 3, i si a davant tenim potser una mica més, tenim 5 homes per escollir-ne 3, no? Per tant, són faves comptades.